dia als xipelles, xipellis, gràcies per venir. Avui tinguem consciència de la manera que parlem d'un català molt especial. Doncs ens venen aquí al Col·legi de Solivella, ara tenim aquí la Tere Torres que ens presentarà una mica el que feu. Doncs a Solivella és el poble de les gallinis de les potis curtis, que el van escriure, que es diu Antoni Sans i el Rubén Montanya que va fer els dibuixos, a vosaltres. Sí, a part d'aquí dalt i moja, no? M'has dit que podem dir així? Perfecte, vinga. Molt bé. El... X-A-F-A-R-O-T. És un tros o un fragment d'alguna cosa, especialment... T-R-T. Tros. T-R-O-S.